Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pro, amigues i amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Hola, molt bon dia, amigues i amics. Ja estic així de nou, que per problemes personals, però d'una forma no vas poder estar la setmana passada, i així estem una vegada més. I com sempre i com es marca de la casa, donem pas al nostre convidat d'avui i que s'autopresente. Bona vesprada a totes i a tots. Soc Josep Jaqués. Vaig néixer en Almussafes el 21 de juny del 49. Soc un mestre, professor d'institut, i contaria que soc fundador de la coordinadora d'Escoles d'Ensenyament en Valencià de la Ribera, soc fundador també d'Escola Valenciana, i també he estat últimament treballant també en la Federació de Vela Llatina. Molt bé, Josep. M'he deixat el Sambori, president del Sambori també. I fundador també. I fundador del Sambori, sí. Molt bé, Josep, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida i res, comencem l'interrogatori que fem a tots els nostres convidats. Començarem, òbviament, per el principi, és a dir, per els teus inicis com a mestre, que, com tots els mestres, no comences al millor votant d'un lloc a l'altre. Pues sí, normalment els mestres sempre hem estat... Ara ho tenim més fàcil. Però jo recordo també que... primer vaig estar a Ciavale. Primer estic en el Xinet, treballo d'interí al Xinet, d'interior al Xinet me passa a València, vaig estar en el Col·legi Santa Teresa, i del Col·legi Santa Teresa i aprovo oposicions l'any 75, i al provar oposicions torna altra volta al Xinet, on estic ja 3 anys, i d'allí ja me'n vaig pegar un vot ja molt gran. Aquella era una època, t'ho dic perquè allò dels mestres, en aquella època mos enviaen, vam anar a Guipúscoa, 75 mestres valencians, però no és que a Guipúscoa, que també anàvem a Tarragona, també anàvem... En aquella època ens enviaven, acabem, guanyem, aprovem les oposicions i ens enviaven a qualsevol part de l'estat espanyol. Sí, perquè en aquella època les oposicions per a els opositors que es puguen sentir eren a nivell estatal. Érem a nivell estatal. Sí, sí, però el que passa és que el que nosaltres diem és que era... perquè no veniu, perquè no es quedem així, si tenim places de sobre, tenen que vindre mestres andalusos o mestres d'un altre lloc, i nosaltres tenim que anar. Però bé, m'envien a Azcoitia. En Azcoitia és un any, tenia a la meva Lara, que tenia 3 anyets, i el Josep, que tenia 2 anys, per tant, xiquets xicotets, molts problemes. En aquella època estarem 3 mesos i pico sense cobrar. Gràcies a l'Ajuntament i a l'alcalde d'aleshores que vivia allí, i va ser una persona molt... me va atendre moltíssim. Jo sempre diré que els bascos me va dir: vés-te'n ahí a la cutxa, que t'hem anat a dar dinero. I en seguida, perfecte, me donaran tots els diners, sense cap problema, sense conèixer-me. Tinc molt bona història d'Azcoitia. Més històries d'Azcoitia tinc també. I d'Azcoitia, diguem, que és on comences a veure un altre model d'escola, podríem dir, no? Sí, sí, sí. Perquè, sí. Clar, ahí se dona la particularitat que en el País Basc resulta que es parla basc. Clar, clar, i més en Azcoitia, on estem en Azcoitia, era és el meollo, és el poble d'Arzallus. I és el poble que està al costat de Loyola, entre Azcoitia i Azpeitia, està Loyola, que és un centre, és el centre de jesuïtes de... És un centre, en aquell moment, ja que tenia 2.500 alumnes que feien tot l'ensenyament en euskera. Clar, això per a mi era... Això era de locura. Jo dic, però si tinguérem nosaltres 2 escoles que ferem ensenyament en valencià, no 2.500, sinó dos aules, no? 60 alumnes.
tinc la sort també de conèixer Artallus, també per l'alcalde, que també me'l presenta, i ell anava, no portava sotana ni portava res, ell anava sempre sense sotana, encara que era retor, i me va ensenyar pues, el centre, el seu centre, un centre meravellós, i és quan jo comença també a m'explicava com fer l'ensenyament, com ho treballàvem en l'euskera, els problemes de l'euskera, que són mil voltes més difícils que els del valencià, català, això que parlen... Bueno, allí, del Valle d'Urola a l'altre Valle, n'hi havia paraules però distintes. O sea, taula se pot dir de 15 formes o 20 formes. O sea, sí que té una dialectologia molt gran i unes diferències molt grans. Molt gran. I però el que recorde d'aquell home és una cosa també bonica que n'hi ha que dir, que també recorde que va fer el primer que me va emborratxar. No m'he emborratxat mai, crec. Crec que va ser que mos preníem xiquitos, els xiquitos de migdia que es tenen costum de prendre's, nosaltres si no tenim... Nosaltres mos fem un vermudet i... Bé, no, però és que era un altre xiquito, i ells estan acostumats a fer-se tan xiquitos com, no ho sé... I, claro, a mi me va sentar fatal, no, me borratxo, no, però me va sentar, pues, de tirar-ho i, bueno... I si el reconeixement que des d'esta ràdio enviem al senyor Xavier Arzallos. Sí, és una persona que sempre li ha tingut un carinyo especial per tot el que me va ensenyar, sí, tot el que me va ensenyar. I bé, d'eixa bogeria de 2.500 xiquets que parlaven en euskera, i eixa euskera batua que a poc s'intentava normalitzar, no, com tot... Arribem a que quan s'acaba la teua etapa en el País Basc, traus plaça... Com no, ja la tenia, jo tinc la plaça. Bueno, primer sí, la plaça a Nazcoitia i demane vindre a València. El traslladament. Me traslladen a València i demane prop de casa, prop de la Ribera, jo soc de la Ribera. I demane... I el que poble que em donen va ser Rafelguaraf. Rafelguaraf és un altre poble per a mi molt entranyable, la veritat. M'he criat en uns anys de la meva vida molt bonics, molt, on m'aprecien moltíssim. Encara m'aprecien, encara sóc una persona. I des d'allí, de Rafelguaraf, torne a anar al Trullars de Benifaió. Mm-hmm. Torne, vaig al Benifaió, vaig al Trullars de Benifaió. I el primer any que arribé ja me nomenen cap d'estudis. O sigui, que ja venia jo amb força, ja me nomenen cap d'estudis. Estàvem en aquell moment... que ja havien passat de fer els cursets de valencià, tots teníem els cursets... Home, tots no. Uns quants mestres teníem els cursets de valencià. I ja comencem aquell any, ja el meu claustre, ja votem fer ensenyament en valencià. Ensenyament en valencià, a fer una línia en valencià, no? O fer una classe de valencià. Tres línies d'ensenyament en valencià. Tres línies completes. Tres línies... Des de, bueno, en aquell moment teníem des de 4 anys, no n'hi vin encara 3 anys, o sigui, 4 anys, 5 anys i primer. Comencem 4 anys, 5 anys i primer. I això va ser... Per contextualitzar, estem parlant del curs 85-86? Ja estem parlant del curs 86. La llei d'ús i ensenyament és, si no m'equivoque, de l'any 83. Molt bé, és a dir... que del 83 a finals del 85, que és quan arribem a aquest moment, és quan s'han posat en marxa aquests cursets per intentar implantar l'ensenyament en la nostra llengua en les escoles. I, com bé ha dit el meu company Miquel, no és una línia que és el que tímidament s'intentava obrir, no? Que poc nosaltres poc... intentarem, érem totes les línies en la Ribera, i això era una discussió, si el centre podia ser tot o totes les línies o una línia. Després, en el moment, en la Ribera ho tingueren clar. Tot el centre que siga d'ensenyament en valencià deu de ser tot d'ensenyament en valencià. Tot el centre s'han ser totes les línies. El que no pot ser és que una línia siga sí i una línia no. No és coherent. El coherent és que si un centre és tot, que siga ensenyament. Però això no va ser tan senzill. Això no va ser tan senzill. No va ser tan senzill. Bé, en un principi podem dir que va ser senzill, no? Perquè sí. Estaves comentant, no? Arribes al claustre, ho proposes als professors... Sí, no, s'aprova per majoria absoluta, no n'hi ha un problema. I després això ho havia d'autoritzar conselleria o directament era la veu del claustre? No. La conselleria solia acceptar el que els dia el claustre. El claustre aprovem el projecte educatiu.
El projecte educatiu passava al Consell Escolar. El Consell Escolar aprovava el projecte educatiu. El demanàvem al director general, que era Direcció General d'Innovació Educativa. I aquesta direcció general pues, enviava, pues, si podeu començar el projecte, segons cap problema, bé setembre del 85, de setembre del 85, i comencem els cursos normals. Es posa en marxa en tota la naturalitat del món. No, però, ahir se'n comença... Ahir es va amb el però. Sí, ahir comença, verdament, la meva història, perquè des d'ahir n'hi ha un canvi molt gran en la meva història, i és que quan uns quants pares comencen a... Bueno, és un moviment polític. Un moviment polític perquè en aquest moment són persones d'Unió Valenciana, persones d'Unió Valenciana, d'aquell moment en què menegen els quals pares, diguent que l'ensenyament en la nostra llengua, això era una barbaritat. Però en la nostra, però atacaven dient que era català el que s'ensenyava, no, o dient que havia que donar tot en castellà? Que va, a veure, mira, la manifestació a la porta de l'escola era: volem castellà, no volem valencià. T'ho torno a repetir? Volem castellà, no volem valencià. Ah, però en valencià no ho dien en castellà. Entre altres coses, perquè tampoc n'hi havia població castellano parlant. És que no n'hi havia castellano parlants, no n'hi havia, apenes. Sí, a mi, alguno n'hi havia. Però molt integrats en el poble. Els castellano parlants que n'hi havia estaven molt integrats. No n'hi havia ningú problema. Total, clar, van sumant-se. Se sumaren 36 alumnes de 100 i pico eren. Érem 5 línies. O sigui, és que, clar, érem 3 línies. Eren 6 línies. Ah, clar, perquè n'hi havia dos cursos per cada. No, ara ho recordo. Érem 9 línies. Érem 3 de 4 anys, 3 de 5 anys i 3 de 6 anys. De tots, la solució que es va fer al final va ser que la direcció general va recomanar a que es passaran a l'altre centre, al centre Santa Bàrbara, que no es feia ensenyament en valencià. Per tant, 36 alumnes passen de El Trullàs a... Per tant, ens quedem en 8 aules. I se redueix la ràtio també per alguns. Sí, claro, també se redueix prou. Però va ser això... I, clar, d'ahir és on ve la festeta, l'ampa de l'escola, digué, tenim que fer una festeta, n'hi ha que festejar que la línia de valencià la tenim assegurada i que això està assegurat. I començarem a fer la primera paelleta. La primera paelleta que era que dinàrem 3.000 persones. Collo, pues quina paelleta, m'havien dit. Però érem 5.000 persones les que es manifestarem, això està tot. Obre, tenim molts documents gravats, documents de vídeo, documents de tot. Tenim tot. Eren més de 5.000 persones aquell dia a Benifaió. Que té 12.000 habitants així aproximadament. La veritat sí. És que la població és prou estable, des de sí. Les ara. Però vingueren de tota la comarca, De tota la comarca i començarem a fer la primera trobada d'escoles d'ensenyament en valencià. La primera trobada. Per recapitular un poc, les trobades d'escoles en valencià generalment se diu que són dos les que comencen, una és Benifaió, que és la que anem a parlar ara, i l'altra casa és el de la Xara, no? Sí. I a banda hi ha com una espècie de prèvia, no?, o d'antecedent, en el cas d'ells, que se feren una espècie de trobada també d'escoles. Molt bé, també n'hi havia, també va n'hi haure un típic... però la diferència nostra a les altres és que és una trobada verdament de pares... No és una trobada en un horari escolar, perquè m'entengués. Era fora de l'horari escolar i un diumenge. Això, que després es fan totes les altres trobades, o sigui que... El model de trobada, el model actual... de trobada que se fa en un dissabte o en un diumenge. Però això sí que és nou. Sí que és nou, sí que és una cosa que des de la Ribera es portem a les demés comarques. I ja està, farem la trobada aquella tan meravellosa de la primera trobada. Del 26 d'abril del 86. Del 26 d'abril. I pues, n'hi ha uns records molt bonics. Per exemple, Enric Soler i Godes, que va ser un mestre de Benifaió, el qual
jo vaig entrevistar i tinc moltes coses d'ell. Igual que esteu entrevistant-me a mi ara, jo tinc disquets d'entrevistes que tinc d'Enric Soler i Godes inèdites encara. Però Enric Soler i Godes, com a signant de les normes de Castelló i mestre de Benifaió i tal, pues, aquell dia va ser un dia apoteòsic per a ell. O sea... I si no m'equivoque, també formava part, i si no formava part, col·laborava en lo Rat Penat, en els famosos cursos de correspondència... Sí, d'iniciats per Carles Salvador. Clar, ell era l'encarregat de llengua. Ell era el, no sé com, el departament de llengua. O sigui, ell sempre s'encarregava de tots els cursos de valencià. Els famosos cursos de valencià. Famosos valencià que feia lo Rat Penat en aquell, aleshores. Que, de fet, el diploma de mon pare de l'any 70 està assignat per Soler i Godes i crec que era Segura de Lago el president de l'entitat. Sí, doncs pues fàcil, doncs... Pues, Ja veus que ton pare... Un pare és dels... De raritos. I bé, jo és que voldria comentar, ben comentat, el que és la primera trobada, és a dir, tenim... un ampa que se volca en la direcció de l'escola i que decideix que ha de començar ja l'ensenyament en valencià. Tenim una sèrie de pares que, si no m'equivoco, representaven un 10% del total, que estan en contra de l'ensenyament en valencià. No arriba al 10%, però bueno, bé, sí. Percentatge amunt, percentatge avall, un 10% de pares valencianoparlants, en un poble valencianoparlant, que estan en contra de que se faci l'ensenyament en valencià, cosa legítima, sí, per altra banda. I, diguem que com a acte de desgreujament per part de la comunitat que estava a favor de les escoles en valencià, és quan se celebra la trobada. I aquesta trobada té la gran particularitat que, en comptes de ser, potser, un acte més dirigit cap a xiquets i, potser, organitzat per una escola o dos, en aquest cas sí que s'organitza per una escola, que és el Trullàs, però es convida a les 17 escoles que n'hi havia en la comarca, que crec que les primeres foren Riola i una de Cullera. Riola, Cullera... Etcètera, sí. Perquè en aquests anys ja havien hagut més. I és quan se fa una trobada de 7 escoles en el Trullàs de Benifaió, i en la participació de Soler i Godes com a homenatjat, podríem dir, i si no m'equivoque també participa el conseller de Cultura d'aquesta època. Pues sí, la veritat és que... tinc que agrair, la veritat és que ho agraeix moltíssim, a que Ciprià Siscar vinguera aquell dia, va ser algo apoteòsic, no? Era dir, anem a creure que l'escola en valencià té que tirar endavant, i és una... I Ciprià Siscar va estar al nostre costat, una persona molt important, que sempre ho diré, que era el tio Paco Sánchez, que era el primer alcalde socialista, sí, i democràtic de Benifaió. Una persona... no culta, no molt culta, però que s'havia cultivat a ell mateix. Era en el teatre, sabia... no t'ho pots imaginar de teatre, però era una persona que ajuda moltíssim a fer la trobada. I tinc que dir-ho, no? La primera trobada és Benifaió, però la segona és Cullera. Però té un per què. Té un per què. El Cullera és que era l'amic, el tio Julio, era l'amic del tio Paco. Però eren dels vells socialistes que se creuien pel valencià. Bueno, no vull gaire fer comparacions d'avui. No. Perquè no són... Aquells socialistes eren valencianistes 100%. I eren socialistes que no venien del PSBB, eren del PSOE, perquè el tio Sánchez era militant del PSOE en guerra. Sí, sí, havien sigut els dos en guerra. Mm-hmm. Sí, sí, eren dos militants de guerra del PSOE. I, bueno... té molta importància al vindre el Ciprià, i també va vindre el director general, vingueren diputats, va ser algo que vam estar molt... aglutinats. Sí, i molt respaldats. Això és per mi és un pas molt important, perquè fer-ho pràcticament sense diners, perquè sí que mos quedarem un poc empenyats, no tinc que dir-te que... Perquè fèrem una rifa, la veritat és que la primera trobada se fa... La primera trobada no, i totes les trobades que he fet, les 25 trobades que he fet, les he fet a bases de rifa. Mai hem tingut ninguna ajuda de ningú govern. O sigui, bueno, si mos ajuden 125 euros o algo mos donaven, no? Perquè mos donaven sempre igual com una falla, igual. Sí.
i per què vos ho dia? Estàvem parlant de l'organització de l'acte, sí, i que al final costava diners. Que costava diners i que vam ser respaldats un poc per la conselleria, que ja no va tornar a respaldar-nos més mai. O sigui, la conselleria ens va ajudar al principi en Ciprià, i després ja quan començàrem ja a ser prou autònoms, anàrem sempre, no demanem diners a ningú ni hem demanat mai diners. Una vocació de tindre certa autonomia, no? Es podria dir. Sí, sí. Jo tenia un tesorer que sempre me deia, perquè jo sempre he criticat moltíssim a tots els governs perquè no ens han ajudat al valencià. Punto. La veritat és que haurem pogut fer moltíssim més de lo que han fet. Però bueno, no ens han ajudat i a base de rifes hem estat funcionant durant anys i anys i anys. A base de rifes que fem unes rifes monstruoses per tots els centres i tots els pares se quedaven les paperetes, una papereta, dos paperetes, tres paperetes, o sigui que si anaven a 5 pessetes d'aquella època o a, no sé, a 10 pessetes d'aquella època, era per traure diners i els pares col·laborem però sense cap. Ara, avui en dia, el tema de les paperetes està pitjor que abans. Però això ha sigut, durant uns anys, fer rifes per a traure diners per a fer la trobada. I este moviment autònom, en un finançament un poquet precari, diguem que a poc a poc va gestant-se, no? Primer naix la coordinadora d'escoles d'ensenyament en valencià, que tu eres el fundador el de la... Soc president i fundador, sí, primer president. Bueno, després ha sigut 25 anys president, o sigui, ha sigut un president de 25 anys i és molt. Però no solament president, sinó que quan comencem a créixer com a organització, perquè érem una organització de pares, per primera... Ah, no vos he contat una de les coses molt importants. Bueno, que ve ara. N'hi ha que fer uns estatuts i n'hi ha que fer una associació. Val? És molt senzill fer una associació. Vegueu una associació. Primer, així en del franquisme no hi havia associacions de persones. Començaven a partits polítics tindre algunes associacions com a partit polític. Sindicats, partit polític, però res, poc més. Però nosaltres volíem fer que els s'associaren els centres. Mireu, això era demanar al cel, no sé, podies demanar or al cel, jo què sé, això era quasi impossible. Que els centres s'associaren en fis culturals, això no existia. No existia. Però mira per on, entre el temps este de les casualitats, s'aprova la primera llei del PSOE a Madrid, que era la LODE. S'aprova la primera llei i mira per a on, no, si no ho havien demanat, ficava que en un article de llei fica que els centres podran associar-se en fins culturals i educatius. Aleshores, estava Josep Lluís Albinyana, que havia estat de president de la Generalitat, era advocat en el Xinet, jo vivia en Benifaió, ell en el Xinet, i per què no anem a Josep Lluís i ell que vos ajude ahir? I ho aconseguirem. Crec que la coordinadora d'escola és el primer, en els estatuts som els primers, sense dubtes de ningú dubte, i el que tingui algun dubte, pues jo algun dia ho escriuré i ho ensenyaré, que jo tinc totes les associacions que vingueren darrere de la... I aquí li deixem els estatuts, no? Però bé, el tema és que comencem el moviment, que és, ja estem constituïts, i després de constituïts tenim... Diguem, i ara què fem? Ja som una associació, però ara què fem? Vivim a soles en el món, en la Ribera? I és que no vivim sols a la Ribera, els valencians. I comencem a... Jo, en este cas, és una de les meves tasques, a mi me diu l'assemblea, Josep, tenim que fer relació en este mes.
I comencem a contactar amb gent de Castelló, amb gent de la Safor, de la, no, de la, primer del camp de Morvedre, vinc de dalt cap avall, per entendre'm, per no... Vinc per gent de Sagunt, gent de València, gent de València tenim a Lluís el Sifoner, que és una de les primeres persones que està al meu costat i treballa al meu costat colze a colze. De l'Horta, que també tinc a Josep, el meu amic Josep, de Massanassa. I del sud, doncs comencem a les comarques, sobretot de les Marines. La Marina Alta, encara que té la trobada, no vol entrar en la federació. No vol entrar. No venen en un principi, no. N'hi havia una persona, n'hi havia un pare que el recorda molt, que és el farmacèutic de la Xara. Fica't si... que va estar en un principi treballant amb nosaltres. Gent d'Alacant, de la Vall d'Albaida i d'Alcoi. Te diries noms, Gossalves, la meva amiga Ampar. Bueno, som 7 o 8 o 10 persones, Carme Miquel, que després també se comenta, i són 7 o 8 o 10 persones que comencem a treballar per fer la Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua. Que el nom de l'associació, diguem, ja estava molt estudiat, no? Vull dir, això d'Escola Valenciana, Federació d'Entitats per la Llengua... Que estava ben estudiat? Sí, vull dir, estava pensat per a que no fos només un moviment, diguem, escolar o alguna cosa així, no? Sinó que tingués una cosa més ampla. Sí, és que el més graciós... El dia que aprovarem, això que m'acabes de preguntar, ho aprovarem en el Colomer... de l'escola d'Ampara, en Albaida, Parc Granell. I estàvem en una escola que tenia un colomer dalt i dalt del colomer estàvem fent les reunions. Clar, fèiem les reunions els dissabtes, sempre fèiem les reunions els dissabtes. I el que passa és que érem 11, aquell dia érem 11 damunt la taula, 5... votàvem Escola Valenciana o Escola Valenciana Federació d'Associacions per la Llengua. Hi havia els dos noms, Escola Valenciana o Escola Valenciana Federació d'Associacions per la Llengua. I guanyaren 6 a 1, jo vaig perdre aquell dia la votació, i guanyaren 6 a 5 Escola Valenciana Federació d'Associacions per la Llengua, que avui en dia no mos coneix quasi ningú, pel nom complet. Pel nom complet. I que després ja s'ha canviat i... Però som Escola Valenciana, sí. I és això, és aquest moviment que volia normalitzar la llengua pròpia en l'àmbit escolar, que és una federació d'entitats per la llengua perquè federa les diferents coordinadores d'escoles d'ensenyament que n'hi havia, que anaven apareixent per aquest moment. I érem dos tipus de coordinadores. Una coordinadora que era... que tenien, copiaven, n'hi ha la meitat de coordinadores que copien els estatuts de la Ribera, que són coordinadora de centres d'ensenyament, centres. Per tant, és el consell escolar el que diu si vull estar o no vull estar dins. Val? És una cosa molt... Però, clar, això fa això, que l'administració, això, que els centres tinguin algo... O sigui, tu eres de l'administració i tu tingues algo a banda de l'administració, això ha sigut sempre greu per ells. O sigui que... I les altres associacions copien també lo de la CAPEB de València. CAPEB de València són podien associar-se persones i centres i tot, no? En aquell moment. Ja després, les següents lleis ja ho obriren més, que se podien estar els centres, les persones... ja podia ser més obert. I una de les fites d'Escola Valenciana és, de totes les trobades que ha fet, la gran trobada del 95 al llit del Túria de València. Pues sí, el 95 va ser un any preciós, meravellós. Que mos deixarem la pell. Jo, sobretot, jo vaig treballar, el meu treball era
jo vaig estar treballant més d'un any en el mural del Mariscal. Jo era el responsable de la campanya dels Mariscalets. La campanya dels Mariscalets. Jo vaig ser el responsable. Primer el responsable d'explicar-los la batalleta aixa, perquè quan m'ho explica aquell, què és el que anem a fer i com anaven a unir-se tots els mariscalets i que cada un tenia que fer un mariscalet distint, bé, érem 534 centres o 32 centres, és que aquell dia participàrem, eh? A veure, coordinar 532 centres, mira, coordinar-se dos centres és dificilíssim. Molt difícil. Imagina que 632, clar. 532 centres que vingueren aquell dia i que portaren el seu mariscalet i que el ficaren en el seu lloc i que tot quadrara de estimeu la nostra llengua, estimeu la nostra llengua, estimeu... i que tots ho ficaren en cada un el seu lloc, perquè cada peça la teníem i sabíem a quin lloc tenia que anar, però a veure, és que no va ser senzill, va ser algo molt difícil, però molt bonic. Des de llavors és un moment... Estàvem molt eufòrics en aquell moment, no? També va ser l'any... També va ser un any... Va ser l'any, l'any del canvi... el començament de l'era del Partit Popular i Unió Valenciana en aquell moment. Sí, sí, començament del Partit Popular. I l'últim any, els del PSOE sabien que anaven a perdre, però això mos tornaren a ajudar. Que, per cert, mos ajuden. I verdament ajuden. Però no Escola Valenciana. A mi no, ni a la meva coordinadora tampoc. Perquè el qui paga els autobusos per anar és la coordinadora d'escoles d'ensenyament en valencià de la Ribera. Les altres també pagaven lo d'ell. Però hi havia, al final, aquella festa, no sé si recordeu, que era una festa de... que estàvem tots. Per entendre-nos, estava també... jo ho diré, senyor. La veritat és que no cobrarem aquests diners... Eliseu Climent estava en aquell moment també que... però jo no sé on anaran a parar els diners que mai es cobrarem, mai, és una dels que bueno, qui se'ls han portat, jo no ho sé. O sigui, per a la realització de la trobada multitudinària del 95 la Generalitat, entenc, havia de donar uns diners, sí. I no els dona a Escola Valenciana, sinó que els dona al bloc de Progressem el Primer. Doncs pues, la veritat és que Escola Valenciana no va veure ni una. Vale. I jo, com a president de la coordinadora de la Ribera, tampoc. Muy bien. I que jo vaig pagar autobusos de la meva comarca a Panar, això està firmat i refirmat. I ha sigut un dels litigis, o sigui, una de les poquetes voltes que hi havia una subvenció des de la Generalitat per a Escola Valenciana, les coordinadores que fem l'ensenyament en valencià, una volta que no va arribar el diners. O sigui, que mira que de Grècia ets. Però bueno, això també entra dins la història. Sí, no és la història del moviment. Sí, i continuant en els anys, es inicia una nova era que ha acabat fa uns quants mesos, ara 6 mesos aproximadament, i ja s'ha dit que s'ajudava per la Generalitat, o la Generalitat podríem dir que era neutral, o sigui, ni feia però tampoc de feia. Però en el canvi de govern va suposar alguna actitud més hostil o va ser els últims? Perquè actualment veiem que s'ataca a Escola Valenciana des de part de l'oposició del govern, però com per a desprestigiar. Vull dir, pues el nou conseller segueix la línia d'Escola Valenciana i això és tal, tal. Vull dir, quan va començar quan va canviar el govern l'any 95, l'actitud de la Generalitat va continuar-se en la mateixa de jo, a part i estos que facen lo seu, o començar alguna actitud d'hostilitat o inclús alguna ajuda? Ajuda, ho he dit perquè ho tenia que dir. Hostilitat, tampoc. El que feien era que nosaltres es convidàvem. I això, pues, nosaltres sempre els hem convidat. A tots els governs del PP sempre els hem convidat a vindre a la trobada. Sempre. I tenim dos consellers que vingueren a trobades. Dos. Un és, però això era al principi, un és Villalonga, que era el Villalonga, però és que Villalonga clar, és una persona del PP, però que se creu el tema de la llengua, s'ha cregut tot el tema de la cultura, i és un castellonenc que se creuia, no? Que Villalonga ha sigut una persona que no ha tingut ningú problema, ho tenia claríssim, eh? A més, que ell... A mi,
entre valencià i castellà, jo sóc valencià, jo no sóc castellà. Aquell ho tenia molt clar, moltes voltes que hem estat en ell. I un altre era... Un altre conseller va estar 6 o 7 mesos, Gregori, no me recorde. No me recorde, va estar 5 o 6 mesos. I va vindre, recorde que va vindre la trobada d'Alberic. Per tant, coses molt... directors generals, gent... inspectors, vindre la trobada, pues què vaig a dir-te? Era un pecat. El que vinguera a la trobada era un pecat. Però bé, no, ahir hem estat anys i anys fent assemblees i fent aplecs de 30.000 persones i 25.000 persones en distintes comarques, que això no ho ha fet ningú partit. No és capaç de fer-ho ni tots els partits junts. Nosaltres ho hem fet en totes les comarques, per tant, i sense diners. O en diners propis, o en diners que fabricàvem nosaltres. O sigui, no penseu que tenien la maquineta, veníem rifes, sí. No? Ho he dit abans. I has parlat de totes les comarques, hauríem de parlar també de les comarques castellanoparlants i fins i tot els municipis castellanoparlants que estan en comarques de majoria valencianoparlant. Sí. Quan ho mirem ara ja des de l'òptica d'avui, com hem anat creixent poquet a poquet, que ve, com ho dius, Quico, no s'han clavat en nosaltres, sinó que nosaltres anem passet a passet, escola a escola. Uh-huh. Els mestres anem tic-tic-tic-tic-tic, i els pares tic-tic-tic-tic. Com a formiguetes. Com a formiguetes, que no se n'adonàvem. Hem arribat estem ara a més de 1.200 centres que fem ensenyament en valencià, 80 centres que fan ensenyament en valencià, en València Capital, això. València Capital? 80 centres d'ensenyament en valencià. 84 però... eren els que n'hi havia en el curs 85-86, que és, diguem, el gran salt endavant, sí, d'aquesta època. De l'ensenyament. No, jo parlava d'ara, però bueno. Ja, vull dir, és que en tot el País Valencià, en el 85 i el 86 se passa de 22 a 84, sí, i ara, a dia d'avui, és que 80 són les de la capital només. La capital a soles. I això la gent no ho sap. No es diuen aquestes xifres en la tele, ni es diuen a la ràdio, ni es diuen que hi ha 80 centres en València Capital, que els pares demanen ensenyament en valencià perquè volen, perquè se senten valencians. I moltíssims són castellanoparlants. Però tenen clar que volen per als seus fills que entenguen les dues llengües. És que això que explicàvem, que mai en la vida anaven a perdre la seva llengua, però si està claríssim. Si és que... mireu, l'altre dia... dos bessonets de la Pobla Llarga, de 3 anys, de 8 cognoms valencians, m'enteneu? 8 cognoms valencians, pares, iaios, tots es parlen en valencià, un poble valenciano parlant, val? I els pares un dia se n'adonen de que estaven mirant la televisió i entre ells se parlaven en castellà. A veure... 8 cognoms valencians, això de ara que s'està de moda, un poble valenciano parlant, i dos xiques, normal, però tu, quan li fiques la tele, què veu? Veu televisió en valencià? O està mirant-la en castellà? Doncs és normal que se parlen en castellà. O sigui, i mireu, que estem perdent tot, perquè els mitjans de comunicació en castellà són 1.000, mentre nosaltres, que estem així, quatre faves parlant en valencià, som... La xarxa d'emissores locals i para de contar. I molt poquets, molt poquets. I per això és tan important el paper d'una televisió pública. Claro, per favor. Mos fa falta una televisió pública. Jo conec gent de Cartagena que sap parlar valencià perquè veien Son Goku en valencià en Cartagena, eh? Clar. Per tant, és molt important que tinguem els mitjans que siguin... Sobretot un canal, per a mi el més important és ara que està de moda fer canals infantils, ja no fan els dibuixos en les canals normals, sinó que n'hi ha els propis canals de dibuixets de pues, la Uno té el Clan, els altres tenen el Boing, jo què sé, cada un té els seus propis canals de... Pues és importantíssim o fonamental un canal de dibuixos en valencià, fonamentalment. O sea, per mi és més important que el Canal 9 al Luz és un canal de dibuixos animats en valencià. És que Canal 9... criticàvem a Canal 9. Sí, però... Perquè era
Però Canal 9 tenia una cosa molt important, que eren els dibuixos. Sí, era el més important tonteria, per a mi. Pareix una tonteria, però les mares posen els dibuixos. I els dibuixos en valencià és quasi... La televisió, no anem a parlar d'ella, no anem a parlar, però... en el tema infantil, la desgràcia és que els nostres fills i els nostres nets estan ara veient televisió en castellà. Clar, que és l'exemple que vos contava, o sigui, que estem perdent a passos agegantats la llengua, però per aquest tema, per el tema de... I si voleu que vos conte algo, per exemple, els de Finlàndia. En Finlàndia està el finès, que és la llengua oficial, no? És l'oficial, és la minoritària, crec, si no m'equivoque. En 20 anys, com que els suecs tenen un domini econòmic d'emissores de ràdio i de televisió per tota Suècia, el que passa és que els finesos miren les televisions des del costat. I què ha passat? Que el suec és més parlat en Finlàndia que el finès, no? Si no m'equivoque. No. El suec ja se parla en Finlàndia. Ho has dit bé. Sí. Que el suec ja se parla en Finlàndia. Uh-huh. Però en l'escola, en el carrer, en el... està present el finès. El finès serà d'ací 10 o 15 anys, només que el parlaran allí quatre gent d'allà del Pol Nord. Per tant, té molta importància la televisió, molta. I una altra cosa, la barbaritat que no mos han deixat. I diuen per què a voltes estem... És que no mos han, que no mos hagin deixat veure la televisió de Catalunya, la TV3. És que no n'hi ha dret a això, és antidemocràtic. És que un moret, en tot el sentit, el millor sentit de la paraula, un àrab que està treballant així en Burjassot, per exemple, pot veure qualsevol emissora d'àrab o... I és que no es deixen en la nostra llengua, que no es deixen veure una emissora en la nostra llengua, això ha sigut gravíssim. Però això n'hi ha que anar dient-ho, n'hi ha que anar... I estem a anys llums, que l'escola en valencià pot pegar un pet, peixina, si no tenim una bona televisió valenciana. I si no tenim, no podem veure no solament la televisió valenciana, la de les illes, la de... cada un la fica quan li dona la gana. O sigui, que no... Però que es escoltem entre nosaltres, és que parlem la mateixa llengua. Tanmateix, a pesar de totes les dificultats que diferents governs de diferents administracions han anat posant en temes com aquests de normalització lingüística, la feina de formigueta, diguem, d'Escola Valenciana continua i arribem a l'any 2004, que és quan neix la Fundació Sant Bori, que també ens podràs contar moltes coses sobre això. És algo... També són coses que arriben... També en una reunió, aquest dia, recorde, ja teníem el pis d'ací de València, en el carrer Conxita Piquer, que tenim l'últim de Conxita Piquer. Conxita Piquer està la Fe, és un pis allà dalt. Bueno, doncs tenim l'àtic aquell d'allà. I una de les reunions, era molt xicotet, però ens reuníem i ja decidim que n'hi havia que fer un concurs de literatura. No teníem ningú concurs de literatura. Pues, i com ho fem? Pues, vale... anem a veure, diguem, els bibliotecaris, els... D'ahir conec jo a ton pare, perquè, però més encara el conec des d'ahir. Diguem, no, mos anem a fer... A reunir, mos reunirem el dia de la festa del Musafir, el dia 16... La Musafir és la Santíssima Creu, que el dia 16 de juliol. Es reunirem en Benifaió, en el bar La Picaeta. I es reunirem allí, pues, bibliotecaris, com ton pare, gestors culturals, com el gestor cultural del Musafes, com... Bueno, gestors culturals, Francesc Ferrer, també per als editors, també se reunim els il·lustradors, Paco també estava allí, i... no sé qui més, il·lustradors, gestors culturals, Escola Valenciana... Xe, formem allí, mos convoiem i tirem avant un concurs de literatura. El concurs de literatura, la veritat, és que ha sigut un èxit
però l'èxit és que, clar, l'èxit el portàvem nosaltres en les escoles, les teníem ja coordinades, per tant, quan nosaltres diguem anem a fer un concurs de literatura, primer començarem per primària. I aquell any ja va ser apoteòsic. Aquell any ja, no sé si aplicarem a 15 o 20.000 alumnes. Allò era una barbaritat, ja no sé... Per a llegir-se 15.000 o 20.000... Sí, no, i ho arreglarem per a que... Sí. No. Se reparteixen en sí. grups de 15 o 20.000. No, clar, clar, clar. No, i per comarques. I per comarques. Primer ho fem per comarques, primer ho fem per escoles. L'escola guanya i envies guanyadors a la comarca. La comarca trau els millors de la comarca. De la comarca anem a país i del país traguem els millors. Però el creixement és un creixement... exponencial, sense cap duro de l'administració. Que sí. això el més gran, això ho diu el meu amic Ximo Vidal, diu, ja veuràs, Josep, com, perquè m'he queixat, no ho he dit abans, jo m'he queixat molt de que no m'han ajudat, m'he queixat, i però ara cada volta que em faig més major me n'adone que val la pena el que hem fet. I ho hem fet sense ningú ajut. I això és lo... I lo bonico, lo que t'ompli. Lo bonico, lo que t'ompli. Lo que t'ompli. I m'ha arribat ahir i fer un concurs ja de 86.000 persones que participen en el Sambori d'ací del país. Uh-huh. Ja és molt. Però que després participen 30.000 de totes les comarques de Catalunya... millor, que hagin participat, perquè ara s'han desmarcat les escoles mallorquines, perquè les mallorquines tenien... Jo vaig anar... Jo, a l'eixir-me en jo, també s'ha desconnectat un poc Mallorca. Per tant, tindrem connectats Mallorca, un mateix concurs amb Bori, Òmnium Cultural, que és una... Òmnium Cultural està al nostre costat i tinc que donar les gràcies a tots, perquè han treballat ahir molt bé. Per tant, no és broma de que fem el concurs literari més gran del món i no me'n n'atira enrere. I el fem gràcies a moltíssimes persones que s'ho creuen. Això és la veritat. Si no fora per els mestres, per els pares, per les mares que col·laboren i fan el conte en el seu xiquet o la seva xiqueta, i bueno, i participen de 0 de 0 anys hasta, sí, hasta totes les carreres, totes les universitats, entre les 5 universitats valencianes públiques, les privades no sé per què no han entrat, però les públiques les 5 entren. I és això l'evolució del Premi Sant Bori, no? Jo me'n recordo de fa, pues això, en parlar de 2004, que és quan se crea la fundació, el premi és un poquet anterior. Jo recordo de primària, en aquesta època crec que ja passava a secundària, estic parlant del 2004, actualment arriba fins a escoles d'adults. Sí, escoles d'adults i universitats. Uh-huh. Escoles d'adults i universitats, per tant, hem crescut en el nombre de persones, però també en tots els estaments educatius. Per tant... això, amb els llibres que hem fet, que són quasi un centenar de llibres dels contes que fem, traguem els contes, que és un sistema per a financiar, o sigui, que dels llibres que traguem, financiem, i això és una financiació molt, molt important del Sant Bori. I ha sigut una de les coses verdaderament, vos ho diria que era el concurs més important del món, perquè n'hi hagués una Alacantí, que dominava això del Guinness, del rècord Guinness. Mm-hmm. Aquell diu, anem a fer un rècord Guinness, perquè quan som ja rècord Guinness, anem a... I aquell envia la carta de rècord Guinness. Havien fet tants alumnes que havien participat, i li contesten. Diu, sí, no sabem res, no sabem què de vostès, més gran, un concurs més gran en el món no hi ha. Segur.
però la veritat és que nosaltres no fem concurs. No, el rècord Guinness no és una cosa de literatura, és de fer animalades, de beure gots d'aigua, de fer... Però no és un tema, no és un tema cultural ni i menys un tema... Literari. Sí, no, clar, els rècords Guinness diguen que funcionen més en el titular curt, en això, les coses extraordinàries. Sí, sí, coses... Sí. Però encara que no se puga entrar, sí que podem dir que el rècord Guinness té com a mínim el reconeixement of the record de la pròpia Fundació Guinness. De sí, que... sí, que érem el concurs més important. De literatura, molt bé. I ara que ens quedaran uns 10 minutets, no?, per acabar, vaig a recordar una anècdota que me comentava un amic quan li comentava que anàvem a fer aquesta entrevista, un dels teus alumnes en el Trullàs, que ell me comentava de que com a algunes tutories, no?, sempre acabaves comentant l'anècdota que, clar, el Trullàs està en el terme de Benifaió, però fas una idea, està eixint un poc del poble, de que en temps de Jaume I l'Albufera arribava fins a aquests terrenys. Sí. I ja que parlem de l'Albufera, podem parlar de la Vela Llatina. Oh, la Vela Llatina ha sigut una de les coses... Jo he estat solapant... La coordinadora, comença la coordinadora i faig i treballo per fer Escola Valenciana sense deixar-me la coordinadora. En Escola Valenciana vaig estar el primer president, o sigui que vaig estar 5 anys entre fer els estatuts, uns 4 o 5 anys. Després sempre he estat en la junta directiva, però ja me vaig deixar un poquet. En la junta directiva sempre he estat. I el que me passa exactament igual en el Sant Mori. En el Sant Mori era jo encara president de la coordinadora d'escoles i fem el Sant Mori. Per tant, la seu del Sant Mori estava a Benifaió. Totes les seus d'escoles ja estaven a Benifaió. La gent tampoc ho sap. Parlem de la Vela Llatina. I la Vela Llatina, entra en aquest món de la Vela Llatina. És un món apassionant. Jo, quan vaig entrar, me vaig separar. I com me vaig separar, un amic diu, per què no te vens amb mi, així, tot de Sant Boires? I jo me'n vaig anar al meu amic a fer Vela Llatina, el meu amic Selma. I me'n vaig anar a fer Vela Llatina. I allí pues, comença a conèixer aquest tipus de navegar i navegar a l'Albufera. D'ahir me ve una barca que se ven i la comprem entre el meu amic Francesc Ferrer, fill de Francesc Ferrer, ell i Francisco Ferrer Escribar, i la comprem entre els dos. És una barca de 9 metres, és una gran, i a més, que de nom li posarem Samborineta, per variar, perquè tant Francesc Ferrer també estava amb mi en el Sambori. Li posarem Samborineta. I ha sigut, què tinc que dir-vos, al principi, veure un mestre per allí, allò que eren més llauros, per entendre-nos, era una cosa més de pescaors i de... Pues, però la veritat és que he treballat molt. He treballat fins avui, tinc reunió ara, d'ací un ratet tinc una reunió, i he treballat i estem treballant... he treballat tant en l'associació de Silla com a secretari, que he estat 10 o 12 anys, encara estic de vicesecretari, però que... I he estat també... en ferem els estatuts. Tinc una llarga... crec que no sé quantes persones hauran fet tants estatuts com he fet jo. No és broma, eh? D'associacions del més... Bueno, el Mario Pinto, no? Les que no, és que d'associacions i de fundacions. Bueno, per què vos ho diga? Parlem de l'associació de Silla. Estic a l'associació de Silla... I de l'associació de Silla fem... anem a fer la federació. També vaig estar ahir i vaig ser també el primer president i farem la Federació de Vela Llatina. I estem les associacions de les dic per ordre d'antiguetat. No, Silla, Vela Llatina de Catarroja, Pescadors de Catarroja, el Palmar, Sollana i el Fafar, que també estan... Per tant, som 5 legals, a Fafar, que encara ho té clar, però 5 associacions que estem ahí i fem moltes activitats. Jo us convido que vingueu a veure la Vela Llatina, que ara serà bé d'interès cultural, perquè una de les coses que hem estat peleant durant anys ha sigut que la Vela Llatina fora bé d'interès cultural. Aconseguir el reconeixement per part de les administracions.
El govern anterior ho tenia en un caixó. El govern actual. El govern actual li vaig dir, en un caixó de per ahí teniu que tindre uns documents que havíem demanat durant anys, havíem demanat, i s'estava ja preparant i s'estava ja gestant lo de la... I ho trobaren. I ja va aixir l'ordre fa un mes i pico del nou conseller, dient que tenim obert l'expedient per ser bé d'interès cultural. Crec que serà algo apoteòsic. Crec que és una de les coses, com a bé immaterial... Un signe d'identitat, tant que està de moda parlar sí. De les senyes d'identitat valencianes. Doncs... És un signe d'identitat. Per tant, com serà un signe d'identitat, el primer que faig és convidar-vos a que un dia vingueu a navegar i s'ensenyeu aquestes coses que a mi m'ha costat lo meu, ensenyar-me a navegar, i és una de les coses boniques, de més, que us ho dic, que és molt bonic. I dins d'un parc natural, com és l'Albufera, pues això és algo per viure. Patrimoni immaterial, patrimoni cultural, patrimoni natural. Patrimoni natural. És algo que serà, jo crec que serà una senya d'identitat molt pròpia dels valencians. I fins ara... La veritat és que hem tingut que... Ens han ajudat empreses de poca monta, ens han ajudat persones en el cor, que no tenien diners, però ens han ajudat. I un altre, que ara... Bueno, ja tenim... Sí, tenim ajudes des de fa 3 o 4 anys. Sí que tenim... Fem el premi president de la Diputació en Silla. Però, verdament, és Silla. Altres pobles tenen més. Catarroja se'ls donen més des de l'Ajuntament. L'Ajuntament de Catarroja s'ho creu. S'ho creu molt més el tema de la llengua i de la cultura. Bueno, no és que s'ho crega, és que els ha ajudat més. Igual... Però bueno, la vela llatina, algo big d'interès, o sigui, bé d'interès cultural i material. Molt bé, Josep, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. Tenim pendent una altra hora de xerrar sobre vela llatina. I res, quan vulgueu, els nostres oients ja saben que poden sintonitzar-nos així en la represa. Així que ho deixem així i la setmana que tornem, gràcies a tots. Moltes gràcies, moltes gràcies. I vingueu a l'Albufera i a veure la vela llatina. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.